La gent va connectar moltíssim. Crec que és una pel·li que parla molt de les misèries humanes, parla molt de la brutícia que tenim tots a dins, sobretot amb el tema dels diners. I hi ha molts personatges, una pel·li molt coral, llavors tothom se sent identificat amb algun personatge. La Gràcia és una directora que ho té tot molt clar, és molt basca. La tia té molt clar com vol les escenes, molt clar com vol els personatges, i amb l'equip hem fet molta pinya. Somos los niños del gofio, ens diem. Per mi les pel·lícules, sobretot, són trossets de vida, no? Són projectes. Jo em quedo perquè pel·lis i obres de teatre hi hauran i un dia no hi serem i aquestes pel·lis pues, es desintegraran o es continuaran veient. Però el que et quedes tu és la vida, no? Parla molt de la corrupció ara, no? I sempre intentem dir que la corrupció està allà, la corrupció està en un altre lloc, la corrupció està en el govern, la corrupció està... I evidentment, però jo crec que la corrupció comença amb un mateix, no? I ara, en aquests moments que són molt individuals, aquest capitalisme tan agressiu ha fet que la gent s'estigui defensant molt el seu i la petita parcel·la, crec que són persones molt corruptes. Aquesta pel·lícula va sorgir una mica de la ràdio, que la Gràcia Querejeta va sentir si deixaries de veure el teu amic per 1 milió d'euros. I tothom que trucava deia que sí. Jo continuo tenint esperança en el ser humà, no? I crec que en el fons tenim humanitat, però s'han de treure les garres últimament, eh? A part, he treballat amb un director de cine, que també era la primera obra de teatre que feia, que era el Cesc Gai, i llavors era molt curiós, no?, perquè era primera per molta gent. El Pere Arquillué ha fet molta comèdia, perquè feia molts anys que no en feia, i llavors va ser la primera vegada que va haver-hi públic, que la vam estrenar a Rubí, bueno, és que no podíem seguir dels riures que hi havia, llavors pues, t'agafava el riure, fins que has tingut que agafar allò, agafar-ho fort, perquè si no és que riu molt, molt, molt la gent, i és molt agraït. Jo sempre dic que a mi el que m'agrada són explicar històries i que la història que expliqui, o el missatge que doni, no missatge, però tampoc vull donar lliçons a ningú, però la història que expliqui, la humanitat que transmeti, sigui potent. O sigui, i després el medi m'és igual. O sigui, a mi m'importen els equips, m'importa la gent amb la que estigui, m'agrada fer família quan faig una història. O sigui, a mi m'agrada quan estic creant el personatge, quan agafo novel·les que em situïn en aquesta època que estic parlant, quan vaig veient documentals, com una esponja, no?, que va com xupant per després crear aquest personatge, no? La meva filla em va dir l'altre dia, així com molt seriosa, va dir, mamà, però interpretar és mentir, no? I li vaig dir, sí, és veritat, és mentir, però és mentir amb molta sinceritat, no? Jo des de petita ballava, o sigui, jo vaig començar a ballar molt petita i de seguida ja... Veig espectacles que feia de petita, la meva mare els té gravats i tal, i dic, bueno, és que estava cantant, perquè surto allà amb una felicitat i una alegria, i a la primera, i fent de Shirley Temple, que dic, bueno... Però després vaig trobar que la dansa no era ben bé, que necessitava xerrar, necessitava explicar. M'agradava molt llegir, m'agradava molt les novel·les, m'agradava molt les obres de teatre, i necessitava... Llavors vaig fer com un mixet, i vaig dir, bueno, doncs escenari, però amb la parla, no? Que hi hagi algun repte, que hi hagi alguna cosa que em cridi l'atenció, que no hagi repetit. Ara, en aquests moments de la meva vida, m'agradaria fer alguna dolenta. La Lady Macbeth o alguna molt, molt dolenta. Perquè amb aquesta cara sempre em donen com de bona o de patidora. Intentar ser feliç. Sí, intentar ser feliç. I el que et deia, o sigui, fer... Que tu no et quedi mai res de dir, hòstia, hauria pogut fer això. I l'èxit personal per mi és estar satisfet. O sigui, jo ara ja estic en una època que crec que el valor més gran, el tresor més gran a la vida és viure conscientment, no? Que el que diguis sigui el que és, que escoltis bé, que sentis bé, que siguis conscient amb els teus actes i el que diguis, no?